El que espero del Museu Marítim es que se faci la màxima conservació i divulgació de tot lo que és el patrimoni, tant són embarcacions com estris, com personatges, i que sigui participatiu, que la gent ho pugui disfrutar, no que siguin coses simplement decoratives. A mi m'agradaria un museu en què quan que te generaràs cada vegada que hi vas una experiència nova, no? Que poguessis trobar sempre un detall, un coneixement nou, no? Vull dir que no te cansassis mai d'anar-hi. Que fos capaç d'il·lusionar, d'entusiasmar a la gent i que fos una via per el coneixement, no? Per el coneixement de la mà, per el coneixement de la cultura, del medi i de que estigués obert a que la gent pogués participar-hi, eh? I que sobretot que fos un museu que sigui una realitat, no? I que navegui durant molts anys i amb bon rumbo.